Amb l'arribada de l'inici del curs escolar, les llibreries de la comarca han vist incrementada l'afluència de gent que va a aquests establiments per comprar material escolar i llibres de text. És per això que, com cada any, els Mossos d'Esquadra han iniciat una campanya informativa on contacten presencialment amb els establiments per donar-los consells per evitar incidències, majoritàriament furts. Aleshores, una mica els consells van a l'hora d'alarmar tots els productes, el fet de posar aquelles coses de valor a la vista dels treballadors, sobretot el que és el taulell de recepció, mirar de fer recompte de diners i altres consells que jo crec que són d'interès per ells. En establiments com aquest han detectat petits furts, però els comerciants admeten que no són molt importants. Bueno, és el que deia abans, a veure, trobem algun que paquet de bolis que li falta un boli, un paquet de gomes que li falten les gomes, però poca cosa més, o sigui, no estem trobat, tens que pensar que aquesta aquí a Granollers és molt bona zona i fins ara no hem trobat cap cosa més. A banda dels consells dels Mossos d'Esquadra, els llibreters prenen les seves pròpies mesures de seguretat, com revisar motxilles, controlar les persones que actuen de forma estranya donant voltes constantment per l'establiment i tenir vigilades les caixes, mesures que ja són d'habitual aplicació durant tot l'any.